決して仙人様だろうがだが何ということ。Sí, sóc un follet tortuga, jo, i els follets ens agraden les calces. Esclar, ara entenc per què no podies pujar al núvol Quinton. 黙り。いいわ。それぐらいならなんとか。はい。見たか、今のは思わぬ収穫。儲けたな。仙人様。ねえ、何をくれるの？そうじゃな。何がいいかな。何かいいものあったかな。わしのブリーフをやると言ったら怒るだろうな。D'acord, les hi donaré. Doncs vinga, dóna-me-la. M'agradaria veure això que porta penjat al coll. No havia vist res igual. Això t'agrada, Ho vaig trobar al fons del mar fa més de 150 anys. És impossible. No m'ho puc creure. Goku! Mira això! Què? Què vols? Que miris això, home, mira! Ai, és una de les boles de drac! Ho has vist, De quin drac parleu? Té 3 estrelles, deu ser la bola de 3 estrelles. La tercera... Naturalment, estic segura que és la que estava més al sud de la pantalla del radar. Doncs deu ser molt cara. Amb aquesta fan 4. Quina sort que hem tingut! Si hagués estat al fons del mar no l'hauríem pogut trobar mai. Moltes gràcies. いや、それをやるとはまだ言っとらん。高く売れんかもしれんからな。いいじゃない。ほらほらほらほら。よかろう、あげる。やったー！やった！カメラ持ってくればよかったな。